no tingues por. La papallona va aconseguir pujar a la branca i els dos junts van tornar cap a la riba. Allí els esperaven els seus amics, la Marieta Roja, la Bella Ratllada, les xicotetes formigues i els gossos, els simpàtics cuquets i els gossos escarabats. Tot havien vist l'acció del follet i des d'aquell dia li van anomenar el follet valent.